Soc Jordi Colonques, soc escriptor, el meu ofici és ser professor d'anatomia patològica i presente la ciutat aèria a la plaça del Llibre de València. A la novel·la parlo de certs elements que són d'actualitat i que no caldrien ara un futur distòpic perquè ja existeixen, com per exemple són els centres d'internament d'estrangers o l'ús de drons militars per part de la policia. Una part molt important del llibre són les il·lustracions que li donen un valor afegit especial i les il·lustracions són de Vero Navarro. La ciutat aèria és una història que podríem dir de ciència-ficció, una novel·la distòpica, però que en realitat el que conta és una cosa que és molt actual. Parla d'una mega ciutat superpoblada on hi ha una forta crisi d'habitatge i els migrants es veuen forçats a viure en el subsol, sota l'asfalt. En aquestes megaciutats, arran de sol, viu la gent amb una certa normalitat, però una normalitat particular perquè estan contínuament monitoritzats per l'Estat. I per sobre d'ells, per sobre dels núvols contaminants, s'estén la ciutat aèria. I la ciutat aèria són els terrats dels gratacels, on viuen un col·lectiu de persones que han decidit viure al marge del sistema, coneguts com els falciots. Els anomenen falciots perquè els comparen amb les falgies, que són aquestes petites aus que són peculiars perquè mai posen els peus a terra. Recomano la lectura de la novel·la a tots els amants de la ciència-ficció i de les històries distòpiques perquè estic segur que us enganxarà.